seguim parlant de música. I els que em coneixeu des de fa uns quants anys ja sabeu que jo vaig començar a la ràdio. I algú que també va començar a la ràdio és en Mike Platinas. Bona nit, Mike! Bona nit, Manel. Bona nit, Lleida. I, efectivament, jo també vaig començar a la ràdio, però no únicament tu o jo, sinó que penso que molts dels professionals de la música que, diríem, vam despertar la música als 70 i als 80, molts de nosaltres vam començar a la ràdio. La ràdio i ens hem influenciat des de molt petits, segur. I allà hem sentit les primeres vegades de les cançons que ens agraden de tota la vida ha sigut a la ràdio. La nostra motivació venia molt de la ràdio. Moltíssim. I no començarem a parlar, com hem dit alguna vegada, dels cassets, que feien invents, que feien cosetes, gravàvem de la ràdio, tallàvem... I tant. Com va començar realment la ràdio? Doncs mira, l'apassionant món de la ràdio, diríem que va començar amb Maxwell. Maxwell és aquell famós científic que, bé, que les fórmules seves sobre l'electromagnetisme vam estudiar al col·le, a física, si ho recordem tots. Però ell va començar i va mostrar el resultat de més de 12 anys de treball sobre la propagació de les ones electromagnètiques el 1873, o sigui, fa ja molt de temps. I el 1894 va ser una mica un altre moment clau de la història de la ràdio, perquè Marconi, el que se'l considera el pare de la ràdio, va aconseguir emetre i rebre ones de ràdio. I també el 1907 és un altre any molt especial dintre el món de la ràdio perquè es van inventar les vàlvules, que va ser un component essencial dels receptors de ràdio, aquells que tenien els nostres avis, aquelles ràdios grosses i tal, doncs eren ràdios de vàlvules. I després també el 1920, que és un any molt important, 1920, va aparèixer la primera emissora de ràdio permanent, que va iniciar en aquest any, el 1920, les seves emissions a Detroit, Michigan, Estats Units. No sols el techno i el house és d'allà, sinó que, a més, la ràdio. També el boom de la ràdio va començar als Estats Units, també. Sí, I a Espanya? A Espanya es van donar les dues primeres llicències governamentals al 1924, és a dir, 5 anys després que als Estats Units, realment vam ser dels primers del món, no? I les dues primeres que es van donar van ser de dues ràdios, una a Madrid i una a Barcelona. Va ser Ràdio Espanya de Madrid, que va començar a emetre primer, i 4 dies després va començar a emetre Ràdio Barcelona, i sí, és la mateixa Ràdio Barcelona que coneixem ara, la mateixa. I que d'allà han sortit un munt de locutors i de gent reconeguda mundialment gairebé. I tant. I el boom va arribar potser amb la FM, no? Sí. L'autèntic boom de la ràdio va ser a partir dels anys 60 que es va inventar la FM, perquè fins aquell moment la ràdio era de modulació d'amplitud. No entraré en detalls tècnics, però tant la ràdio d'ona mitja... Podria, però tant la ràdio d'ona mitja com la ràdio d'ona curta com la ona llarga, les tres funcionaven, i funcionen inclús avui en dia, amb modulació d'amplitud, però es va inventar una nova tecnologia que era modular la freqüència, no l'amplitud. I això va permetre arribar que l'àudio arribés fins a quasi 15 kHz, és a dir, tenir una qualitat d'àudio molt semblant a la d'un vinil. O sigui, ja no sonava a ràdio allò antiga, cutre, sinó que sonava bé. I, atenció, en estèreo per primera vegada. I a partir d'aquí va fer un canvi radical perquè ja es podia emetre música de qualitat a través de la ràdio. Mare meva. I això va millorar amb la ràdio digital, imagino. Sí, va millorar amb la ràdio digital, és el que s'anomena DAB, Digital Audio Broadcasting, emissió de ràdio digital. Això va ser a partir dels anys 80 i us he de comentar com a curiositat, perquè som els primers en poques coses, hem de ser honestos, però amb això sí, els primers d'Europa en utilitzar la ràdio digital va ser Espanya, l'estat espanyol, i
és curiós perquè no ha impactat tant com a la resta d'Europa, amb tot i haver estat els primers, perquè inclús a dia d'avui només tenim 2 centres emissors, que són a Torre Espanya, a Madrid, i Collserola, a Barcelona, i això ha fet doncs, que poder no tingui tant d'impacte a nivell de tot l'estat. No? I ara inclús hi ha el DAB+, que emet amb un estàndard que és el AAC+, que és una versió millorada de l'estàndard d'àudio que tots portem als telèfons mòbils. Sabeu que quan escoltem música pels mòbils amb auriculars dius, ostres, sona molt bé, no? Doncs és un estàndard d'àudio posterior a l'MP3, semblant però posterior, tecnològicament, que sona molt millor. Doncs en això està basat el nou estàndard DAB. I us he d'explicar la diferència entre la FM de sempre analògica i el DAB, que és digital. A veure, vosaltres recordeu quan érem jovenets, els molt jovenets no ho recordareu, però els que ja som una mica viejunos ho recordem perfectament. Sí. Quan escoltàvem la ràdio FM i tu anaves en cotxe i tu t'allunyaves del poble de la ciutat i començaves a escoltar sorolls. Sí. Com neu, com sorolls, Sí. I la ràdio automàticament es commutava a mono per mirar de sonar una miqueta millor. Això ho feia la ràdio FM tradicional. Bé, doncs, la diferència amb el digital és que el digital, òbviament, són paquets de dades digitals, zeros i uns, que, esclar, si tu, per exemple, t'arriba un 0,3, doncs el decodificador interpreta que és un 0, el qual corregeix els errors. Si t'arriba un 0,92, suposa que és un 1. M'explico? Que s'autocorregeixen. Molts dels errors que tindria la senyal si fos tradicional analògica, en digital s'autocorregeixen. I això fa que el digital soni molt millor. I què és com la tele antiga, analògica, i el TDT d'avui en dia? Sí. Mira, no únicament és com, sinó que de fet és pràcticament el mateix. T'explico. Perquè el DAB, emissió digital d'àudio, i el DB, el DVB, el Digital Video Broadcasting, és emissió d'àudio digital i emissió de vídeo digital. De fet, són tecnologies germanes que s'emeten a la vegada. Si els que esteu en grans ciutats, tipus Barcelona, Madrid, veureu que el TDT, que de fet aquí a Espanya li diem TDT, aquestes tecnologies, veureu que hi ha emissores de tele, o sigui, canals de tele, i emissores de ràdio. Sí. Una cosa és DVB i l'altra és DAB, però és el mateix, bàsicament és similar. I aquest conjunt és el que aquí nosaltres anomenem TDT. Per tant, són equivalents. Podríem parlar també de la ràdio digital, o sigui, perdó, de la ràdio online. Home, clar, i tant. Suposo que ampliaríem molt. I jo tinc abans de que ens facis un resum, tinc una consulta, perquè a raó d'això improvisada, es pot emetre en Dolby Surround una ràdio? Doncs Surround diria que sí. T'ho consultaré, però penso que sí, perquè ja que el Surround són 2 canals, si no recordo malament, es podria, clar que es podria, sí. De fet, penso una cosa, tecnològicament, Manel, la majoria de coses són possibles. El que passa que depèn de si tenen viabilitat comercial o si una empresa està disposada a invertir diners perquè això tingui un impacte final. Però en Surround sí. 5.1, 7.1 és una altra pel·lícula. Però el Surround, això t'ho consultaré. Mira, ja tinc deures. Mira, ja tenim un compte pendent. Fes un petit resum del que hem parlat avui, Mike. Mireu, la ràdio és la transmissió d'ones electromagnètiques a distància que podem sintonitzar amb un receptor per escoltar, sobretot, veu i música. Aquest és el resum d'avui. Perfecte, és superperfecte. Un altre dia farem una segona part, perquè ja hem comentat alguna vegada que sempre es pot parlar o es pot ampliar tota la informació, tot el que parles tu, el que ens expliques, es pot ampliar moltíssim. És que mira, Manel, i mireu els que esteu veient, no? els espectadors, en realitat tot això que fem en aquestes seccions són introduccions a temes determinats. Evidentment són temes amplíssims, interessantíssims i extensíssims. O sigui, podem fer part 2, part 3, part 4, però intentarem sempre
mantenir-nos a un nivell de comprensió perquè tothom més o menys ho pugui entendre i sigui comprensible, i evidentment, com tu dius, això dona per 2, per 3, per 4, de manera que tornarem, com dius tu, sobre el tema de la ràdio i sobre altres temes, i en aquest cas, la proposta que has fet tu de parlar de la ràdio online em sembla... Ostres, sí, parlarem. Home, que ho farem, sí. Doncs, Mike, moltíssimes gràcies. Ens tornem a veure i escoltar la setmana vinent. I, com sempre, moltíssimes gràcies i passa un bon cap de setmana. A vosaltres, bon divendres, bon cap de setmana. Adéu, Manel, adéu, Lleida. Ens veiem. Adéu.